100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Adamo te ponemos a 1000. Y es que desde Adamo llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además, tres meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, el juego del calamar que está ahora tan de moda. Llamadas, eh, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada. Ahora es más fácil que nunca. Gracias a Adamo. Que nadie te pare. Ponte a mil. Hola, molt bona vesprada. Parlem d'activitats al voltant de la Setmana Santa de Gandia. I és que sempre ho diem, i anem a demostrar-ho una vegada més en este programa, en este magasin de Telesafor, que la Setmana Santa de Gandia treballa tots els dies de l'any, amb moltes iniciatives. Estem a finals d'any i ja es poden imaginar eh, de quines convocatòries podem estar parlant i també parlem d'art, d'art fotogràfic. Però abans, prenguem bona nota, també es donarem tots els detalls d'una cita solidària eh, més propera en el calendari, serà el pròxim dissabte, dia 13, un teatre solidari. Eh, dissabte, Teatre Serrano, a les 8 de la vesprada. Les entrades ja estan a la venda. Per a vore, això ho contem, més endavant de la xerradeta. Els presenta, es acompanyen el president de la Junta Major de Gent Mandats de la Setmana Santa de Gandia, Emili Ripoll. Emili, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Deia jo que treballa tot l'any la Setmana Santa de Gandia i anem a demostrar-ho. Sí, no, la no, veritat és no, que no. Es... sí. <laughs> Tant sí. l'any treballant al voltant de la Setmana Santa, bueno, aquestes activitats que habitualment fem, sí. Eh, N'hi ha aspectes culturals que et damunt de la taula, per això has vingut acompanyat per el vicepresident eh, cultural de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, Simón Lasso. molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Cultura majúscula és la Setmana Santa de, de Gandia, no? Ho intentem, ho intentem. <laughs> bueno, tot depèn de la participació i sabem que la participació eh, és molt bona, molt satisfactòria. 40 edició ja, del concurs nacional de fotografia de la Setmana Santa de Gandia. Eh, la convocatòria està ja oberta eh, fins al 28 de desembre, el dia de Sants Innocents. Ha sigut una coincidència, no? Sí, la veritat és que sí. Només sol ser l'última setmana de, de desembre, no? I en coincidís en els Sants Innocents. Ah. Esperem que en això sigui si no s'entrada sigui que tinguem moltes més fotografies que tinguem l'any passat. No? Sí. No? Això seria bueno, ja recuperar la normalitat, eh, es manté aquesta vessant online de participació? Com entes, Ximo? Sí, continuem en el projecte de fer una, una vessant d'inscripció mitjançant la pàgina web i eh, tota la fotografia és digital. Continuem ah, ah. en el format digital de la fotografia. Sí. Ja ho heu anunciar l'any passat, que això ja venia per a, per a quedar-se. En tema perquè n'hi ha eh, tres modalitats i hi ha novetats per allò del, del, del jubileu, de l'any Borja. Comenteu-nos quines són les modalitats d'esta 40 edició del concurs de fotografia nacional. Comenteu-nos les modalitats. Entre els dos. Pues comentem perdón, la modalitat clàssica de tema lliure, és a dir, qualsevol fotografia artística que agrade, no, al autor. La fotografia temática de Semana Santa, també és la la en clàssica i con comentaves per el Jubileu Borja, hem boiguut crear una categoria nova, que és una sèrie de entre 3 i 5 fotografies al voltant de la temàtica o els espais relatius a Sant Francesc de Borja. Uh -huh. Estem parlant d'una edició especial no? d'aquest concurs coincidint amb aquest any. Sí, bueno, com és normal, la Setmana Santa que de d'estar al voltant no? de l'any jubilar no? de Sant, uh -huh. Sant Francesc de Borja. I una de les iniciatives que està gran parlant en directiva i també en la col·laboració de l'Ajuntament i en la comissió tècnica que està preparant l'any jubilar, pensarem que està en este concurs, no? un concurs a, ja a nivell nacional, la seva repercussió que té ja era important, no? que també Sant Francesc de Borxo està representant. No? I com va dit Ximbo, ha dit Ximbo, estem parlant d'Espais Borxo, però l'espai Borxo només de, no sols de Gandia. És dir, -hi. Espais Borxo hi ha a tot arreu de l'estat espanyol, pugui ser Granada, Madrid i també a la Cuita Valenciana, Xàtiva, Llombay, Turís, etc. etc. És a dir, qualsevol fotògraf aficionat o professional que vulgui participar, que no siga de Gandia, pot participar en aquesta temàtica perquè el que volem és obrir-la no? i que es conega Sant Francesc de Borja a més a més d'allò que és de la nostra ciutat. Ah, eh, anem a recordar perquè hi ha eh, un atractiu dotació econòmica dels diferents premis, per exemple, en aspectes de la Setmana Santa, un primer premi eh, amb una dotació de 1.500 euros, tot això sempre a banda del trofeu, un segon premi de 800 euros amb la placa acreditativa, 600 euros per al primer premi la fotografia de la Setmana Santa de, de Gandia, 400 per al segon. En el tema lliure, eh, primer premi 1.500 euros, 800 per al segon i ja dins de l'apartat de temàtica Sant Francesc de Borja, 800 euros i 5, per, per, al primer premi i 500 per al, per al segon. Eh, cap a febrer està previst fer el lliurament de, de premis, suposo que com sempre hi haurà després una exposició per a disfrutar de obres, no? de les seleccionades. Sí, efectivament, el, el, fallo del jurat serà el 15 de gener i d'ahir tindrem un parell de setmanetes per a poder preparar l'exposició. El dia 5 de febrer s'inaugurarà en l'entregada de prèmits a la Casa de la Marquesa, uh -huh i estarà fins al 24 o 25 de, de febrer l'exposició per a que tot el món pugui vindre a veure-ho. Mm. Eh, jo no sé, però allò que deies, de, de, d'incrementar, no? amb totes les coincidències, les, eh, condicionants, incrementar la participació, Eh, i jo pregunto, si s'incrementa, n'hi haurà que posar un tope, perquè el jurat n'hi ha molta participació. Or, el que, el que l'any passat, i en guany també ho he recalcat així en les bases, és dir, el tindre la participació que tingueren en 1785 obres, no? Sí, no si no recorda mal, el que no va fer és una preselecció abans de que el del fallo del jurat siga el dia 15, no? que és com sabeu el fallo del jurat el solen fer públic no? perquè pugui la gent vindre i gaudir d'allò que el jurat fa, però sí que farem una preselecció perquè per arribar al dia 15 en un 50% de les obres presentades perquè si no, evidentment, si estem parlant de 1.785 fotografies esperem que més, no? Esperem que més perquè també en la nova categoria esperem que se es presenten moltes sèries eh, hi haurà que haver una preselecció prèvia que farà el jurat abans del dia 15 i el dia 15 serà quan se farà la selecció definitiva i seran ja els guanyadors de cada una de les tres categories. No? Així és. Estem parlant de la 40 edició, ni més ni menys. Eh, el fons fotogràfic de la Setmana Santa de Gandia eh, té que ser ja eh, abundant, que jo crec que és un poc també l'objectiu no?, que es pretén amb aquestes eh, convocatòries. És, és abundant ja, de vegades ja no sabem a on, on <laughs> clavar les fotografies, la vessant digital el que ens permet és eh, oblidar-nos o llevar aquest espai, espai físic Vale, en els discos durs externs o en els servidors anem guardant tot el material fotogràfic i per ahir guanyem, però sí que hi ha caixes i caixes de fotografies impreses precioses. No, però a banda del que diu Ximo, no? és dir, fos fotogràfic està, el que hem volgut el passar al format digital és donar i s'ha facilitat, no? Facilitat als participants en que que puguen enviar-ho ràpidament, perquè antes es presentava la, la, fotografia impresa no? i treballar en aquell moment, quan un màxim era de 600 fotografies, es portava Tanto un montón de faena a la chain que se enviaba las fotos, pero la impresión, enviar por un, por un paquete, por, por mensajero, conforme un ya realmente es que ya, ya han comenzado ¿no? a rever fotos, según se comentaba símbolo el otro día, ya tenemos cuantos participantes que han comenzado a enviar fotos digitales. ¿no? Lo que es facilita de alguna manera la faena, tanto es como a la organización, para tal de poder almacenar y, y dar seleccionantes esas fotos claro. que nos envían. Eh, Esta vez que la chain dice tota total, pero al último momento, que suelen enfero, eso es agradable. des de, des de l'organització. Eh, I també és eh, a destacar la, la varietat de temàtica, la varietat de, de, de composicions fotogràfiques, que la veritat és que és un, un ampli ventall de, de plantejaments al voltant, ja de, ja no de temàtica lliure, sinó al voltant de la Setmana Santa, els aspectes tan diferents que capten els fotògrafs eh, amb unes fotografies preparades, altres per a res preparades, però dona gust, no?, veure la varietat que La veritat és que sí, el sorprèn cada any el, el veure com els fotògrafos busquen una orientació nova, busquen el donar el cop d'efecte sí. per sorprendre, sobretot al jurat. No? I la veritat és que és un plaer el visitar l'exposició i veure quina imaginació o simplement la riquea de la Setmana Santa en Espanya, que moltes vegades estem centrats en una zona i desconeguem molta Setmana Santa d'Espanya sí. i per ahí podem descobrir-la. Mm. Obrim els ulls de la Madre de la Setmana Santa de, de Gandia. Eh, anem a seguir, per hi ha convocatòria eh, de velems, d'aparadors i també targetes nadalenques, eh, tot això en concurs, però eh, anem a fer un parèntesi, deia jo, dissabte 13 a les 8 de la vesprada, eh, el Teatre Serrano, teatre solidari, les entrades estan a la venda les entrades estan a venda, ja les proves germandades les tenen per a vendre i es van dirigir a qualsevol directiu, cofrade, que, que vulguin i també des de la Junta Major també estan venent. No? El que es tracta és de passar una, una estona bé, no? perquè serà una sí. comèdia que és ja que porgarà tot, tot d'agora teatre, de carcaixent, que esperem que la gent vinga s'ho passa bé i a banda de passar ho per a, de passar bé, estan fent una acció solidària, no? perquè tota la recaptació va íntegra per a l'acció social de l'Ajuntament de Xerro per Esfons de l'acció social, que com sabeu nosaltres ja ens entrem l'any passat anar a poc a poc repartint aquests fons a aquelles entitats que ho necessiten o persones que ho necessiten per poder ajudar. No? I la veritat que esperem que la gent s'impliqui, no? S'impliqui que vinga, a més un dissabte de vespreta, que se passa molt bé, no? i després el que tinc a ganes doncs em vaig a fer un soparet, no? per sí, ahí, de sí, sí. manera de passar el dissabte. No? I d'aquesta manera també fa una acció solidària. No? Mm, així és. Eh, així si és que contactar amb qualsevol de les germandats de la, de la Setmana Santa de Gandia per a disfrutar fer aquesta aportació solidària amb Cal Porgar a Totó eh, de la mà d'Àgora, grup de teatre des de Carcassiet, este dissabte a les 8 de la vesprada en el Teatre Serrano. Eh, anem a completar aquesta entrevista amb les, a les següents, eh, perquè hi ha més convocatòries. Eh, anem eh, per el segon concurs, targetes nadalenques, eh, que estem parlant de la implicació dels més joves. Comenteu-nos fins a quan, i ahir també hi ha diferents nivells, suposo des de l'àmbit educatiu. Sí, hem volgut que sigui un concurs escolar que abarca tot l'arc d'educació, de, des de primer de primària fins a segon de batxillerat. I, en principi, l'any passat, primer any, hi va ser un èxit de participació, sí. més de 700 targetes de Nadal. La veritat és que va ser el primer any esplèndid, en guany esperem que aquest número s'incrementi substancialment. Ja es coneix, a escoles no es va pillar una miqueta de contrapeu, ja ho tenim programat i confiem que el número de targetes sigui significatiu, mm. molt significatiu. I ja hi premieu amb material escolar, no? Efectivament. els, els premis són, són cinc seccions, cada secció té un primer i un segon premi a base de vales regal, per a canviar-los per material escolar, per material de lectura, Vale, en dos centres col·laboradors de la ciutat i després n'hi ha un premi per al col·legi o per a la institució que obtinga el, la millor targeta. Ese és un premi en efectiu, ah. per a material per a per al centre i després la satisfacció de la persona que guanya de veure la seva obra reflectida i estesa per tot Espanya, perquè esa ah. és la targeta que la Junta Major felicita els nadals a tot Espanya. És un luxe. Estaran sí. tots barallant-se entre cometes per aconseguir que la seva imatge siga la que felicita no? la resta de, de, dels col·lectius. Entre el 22 de novembre i el 25 del mes de novembre és quan estarà prevista sí, la recepció. Sí, han posat aquesta data per a que ens criden i nosaltres anem a replegar les targetes als centres, que no es menegin, que siga el més fàcil per a ells, mm. i després el dia 26 ja el jurat composat per un professor de plàstica de primària, una de secundària i un artista gràfic, no? farà la tria dels premis i la targeta guanyadora. Ah, I l'acte de lliurament del premi, dels premis, eh, serà en el mateix acte que es lliuraran els premis d'una altra convocatòria eh, que també fot des de la Setmana Santa de Gandia, com és, no podia faltar, és Belems, això serà el 22 de desembre, però també estem parlant eh, 38 edicions. 38 edicions, sí, del concurs de Belès, no? un concurs ja que es fa a dia no? tradicionalment, ja que des de fa molts anys, no? en el que l'any passat tinguérem un poquet, no? Degut a la pandèmia va haver un baixonet no? en, en la participació, però un guany animat de tot el món que continua participant. No? Participant en aquesta tradició no? molt, molt arraigada sí, a la comunitat valenciana, no? que és la de, de fer els Vélez, No? Eh, hem dividit ja moltes, moltes categories, no? perquè clar, quan vas a veure de col·legis, de parròquies, de... n'hi ha molta diversitat i entonces el que hem volgut és que pràcticament totes, tots aquells que participen tinguen algun, algun reconeixement. No? Per això, com m'haureu vist, n'hi haurà bueno, sis sí, seccions, no? Les sí, diferents premis són, cada una. Belén artístic, eh, artístic popular, eh, Belén noves tendències i el, i el popular, no, i, eh, sí, en aquest cas, i, i diferents... Eh, Diferents premis sí, en cadascuna de les categories. Hi ha diferents categories, categories de populars, és a dir, parròquies, sí. en escoles s'han dividit en dos, en escoletes infantils i en escoletes ja de primària, també associacions, germandats, el que volem és que la gent s'anime, participe i després reivindicar no? i continuar treballant en aquesta tradició tan, tan nostra no? com és la de muntar el Belén. No? Uh -huh. I el com comentaves, dia 22 farem el Teatre Serrano l'entrega de premis en el que ens ajudarà i col·laborarà amb nosaltres el Consell de la Infància i farem una obreta de teatre infantil i després farem l'entrega de, de premis per al dia de 22, que pràcticament és el dia que els nanos acaben l'escola no? Sí. I, i en aquesta línia volem treballar, no? perquè tant el concurs, el concurs de targeta és una manera també d'involucrar la gent jove en allò que se solia fer molt abans. La no? tradició. La tradició d'enviar la, la targeta no? a familiars i coneguts que avui el tema digital d'alguna manera... Envies un WhatsApp i ja està ens acaba molt pront, no? però jo penso que és molt bonic no? rebre, rebre targetes a casa que no rebre un correu electrònic o un whatsapp en una targeta. No? Entonces, animar a la gent que continuï felicitant, no? felicitant de les targetes i que continuen enviant-se. No? I és una manera de tornar, no? tornar a aquesta tradició també de poder de continuar el felicitant els Nadals en la targeta. és claro, es aquesta tradició cultural eh, que es fomenta des de la Setmana Santa, des del col·lectiu de la Setmana Santa de Gandia, eh, i, i també aquesta creativitat, perquè per, tornant al tema dels Belens, eh, el nomenat la primera categoria és el Belen artístic, que és aquell que està realitzat, perquè després està el Belen artístic popular que combina eh, material artificial o arena o herbes, no? brosa natural, però està el Belen artístic sí que és realitzat a mà. Aquesta és la condició sine qua non, sí o sí, no? Sí, efectivament. És el que una persona modela, talla, s'involucra en la seva tota persona per a poder volcar en ell i fer meravelloses obres d'art. Ahí la veritat és que anem a veure-los i, i dius però com pot fer una persona això? So? Esa meravella. Esa meravella. És que m'avorrona. <laughs> perquè sí, és impressionant. Val la pena veure-ho. Sí. No, la veritat, com estava comentant Ximo, no? N hi ha obres espectaculars no? de, de velens, de gent que treballa pràcticament tot l'any, no? muntant el Belén per a participar en el concurs no? i per tindre gust de tindre a casa el seu Belén i que la gent pugui acudir a veure-lo. No? Eh, tenim previst, i ho teníem previst l'any passat, però va ser més complicat no? que una vegada estiguin els premis, doncs, els premis ja concedits que es puguen visitar aquests velers. No? ja ho, Som, bueno, ho Jo anava, anava, a preguntar, dic, moltes vegades es, quedem, es falta temps d'anar eh, a agafar els domicilis o, o les entitats, eh, seus, no?, de col·lectius. Eh, o sigui, sea, que es podrà fer una ruta de visita? Sí, en les, en les bases està ficat que si sí, volen que el, el Belén es visite i el que faríem després dels dies de, de, de l'entrega de, de premis, acompanyar-los nosaltres a les cases que vulgueren veure els Belén, aquelles persones que vulgueren veure Ja farem un contacte i ho arreglarem com ho tenim que fer per anar a, a visitar-los perquè és una llàstima, és ¿eh? una llàstima que aquestes si obres d'art no estiguen visitades per més gent no? i les puguem, les puguem veure perquè la veritat és es que n'hi ha un treball, com ha dit Chimo Magnífic, no? Sí, eh, clar, els autors autores agrairan que a més de rebre el premi a Ulia lluir el treball que han fet i en aquest cas pues, és facilitar eixa, en aquest aspecte. Eh, es queda una convocatòria, eh, els comerços també tenen la seva veu en esta, en esta festa no? de celebració de, la, de cap d'any en, eh, en la Setmana Santa de Gandia, concurs d'aparadors que lluixen i també aporten la, com a imatge el que és la celebració de, de cap d'any i és important, ahir també hi ha una implicació important no, dels, del, del teixit comercial. Sí, han volgut eh, que l'associacionisme el, la, o els comerços eh, visquen també el, el, Nadal cristià perquè una de les característiques o de la, la condició sine qua non per a que puguin participar és que en la decoració de l'aparador ja és que un naixement. Clar. Vale? Entonces, Eh, la veritat és que eh, s'agraeix el veure la implicació, el veure l'esforç que fan els comerços, ja a banda de decorar els seus aparadors, això, el també intentar cristianitzar, ara que està tot tan laïcitat, no? els seus aparadors i veure un Nadal, veure naixements, veure simplement una coveta en el, una figureta xicotiu allí o veure figures espectaculars. Hi ha gent que, que té guardats naixements i decoració que són xulíssimes. Sí, la veritat és que dona, dona gust passejar per Gandia, a veure aquests aparadors que participen en el concurs de la Semana Santa de Gandia. Comentava, no? Es mantiene ese, ese esperit cristià d'aquestes dates tan assenyalades que ja les tenim ahí. A veure, com no podia ser altra manera, no? La Semana Santa hem de treballar en allò que creiem, no? que el que creiem són les festes religioses. Evidentment, la, el Nadal és una festa religiosa, no? Sí que, com dia Ximo, igual s'ha laissat moltíssim, no? s'ha fet d'una altra manera, però que el que estem celebrant en el Nadal és el naixement de, de Jesús. No? I nosaltres el que volem és continuar conservant no? això i, i fent que la gent sàpiga realment que estem celebrant en Nadal. No? I per això fem el concurs de targetes, fem el concurs de violent i fem el concurs d'aparador en la línia eixa de dir que el naixement, evidentment, que és la part més important del Nadal, estiga representada en aquests aparadors quan decoren Gandia. No? I el que dius tu, Gandia queda molt bonica en els aparadors de Nadal i en tot el que hi ha. No? Perfecte. Eh, doncs bé, era el repàs que volíem fer de totes aquestes convocatòries eh, sense oblidar aquest teatre solidari que hi ha el pròxim dissabte dia 13 a les 8 de la vesprada en el Teatre Serrano eh, per a tenir entrades eh, no tarden perquè tal vegada eh, això s'esgota perquè afortunadament hi ha molta solidaritat a en Gandia i en la comarca contactant amb qualsevol germanda de la Setmana Santa de Gandia, poden adquirir la següent i disfrutar d'aquest espectacle. Eh, passar una estoneta agradable, Uh, i ser solidari. Emili, Ximo, moltíssimes gràcies, enhorabona i ja parlem del resultat de cadascuna de les convocatòries. Gràcies. Bueno, moltíssimes gràcies a vosaltres, com sempre, no? per donar veu a la Setmana Santa i com veieu dies. No? de dir tot allò que fem durant tot l'any que, que entenem que la Setmana Santa no és només aquests quatre dies i la Setmana Santa que celebrem cap al mes de març o abril sinó que estem treballant tant en aspectes culturals consolidaris, solidaris durant tot l'any per a donar a conèixer el que, el que és la Setmana Santa no? I, el que, i el que és tots els aspectes religiosos que treballem en aquests concursos. Mentre arriba la Setmana Santa de Gandia del 2022 que esperem que siga més més normal, al que estem acostumats, disfrutem d'aquestes convocatòries. Això anirem parlant més endavant. Així és, de ben segur. Anirem posant informació al respecte. Moltes gràcies. Una abraçada. A vosaltres. Posem-nos nosaltres ja el punt i final. Ja hem vist, la Setmana Santa, dic que anem a demostrar una vegada més que la Setmana Santa de Gandia treballa de valent durant tot l'any. I així hem tornat a posar la prova damunt de la taula. Des d'ací, des de l'hotel RH Bairen en Spa de la platja de Gandia. Gràcies per estar ahí. Y si tienen ganas de mes, ya saben no tomarnos en a foro. 100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Adamo te ponemos a 1000. Y es que desde Adamo, llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además... Tres meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, el juego del calamar que está ahora tan de moda. Llamadas, eh, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada. Ahora es más fácil que nunca. Gracias a Adamo. Que nadie te pare. Ponte a mil.